Bona tarda i benvingudes en aquesta que és la segona activitat del Foguer Llibertari del 2022. Aquesta activitat té com dues parts. Volgut aprofitar una data assenyalada com és el 125è aniversari de l'annexió forçosa del municipi de Sants a la ciutat de Barcelona. I enteníem doncs, que era una data prou assenyalada per realitzar alguna activitat. Hem d'entendre que els diferents municipis del Pla que es van annexionar a la ciutat doncs, ho van anar fent alguns voluntàriament o no. L'any passat, Sant Andreu, dins de les seves activitats del Carnaval, doncs, va fer fins i tot un referèndum on plantejava la possibilitat de tornar-se a independitzar de la vila. I mitja en sèrio, mitja en conya, doncs és quelcom no, que de vegades qualsevol de nosaltres pot plantejar, no? de si realment val la pena o no participar d'aquest gran ent que és la ciutat de Barcelona, no? Per les avantatges i les desavantatges que comporta. Llavors, aquestes dues activitats una mica pretenen fer un repàs històric no, d'aquesta annexió i de les seves conseqüències. Llavors, el diumenge farem una ruta històrica que he sentit per alguna gent que ha vingut al públic que ha tingut problemes amb la inscripció. Per tant, si alguna de les assistents no ha aconseguit inscriure's això i això, doncs que m'ho comenti al final de la xerrada i ho apuntarem. I donarem pas doncs, a la xerrada que tindrà lloc avui, que és una xerrada que ens fa l'Agus, no? Un historiador que està bastant especialitzat en el que és la història local de Sants i que bueno, ens farà aquesta explicació de com ha anat aquest procés d'agregació. Doncs bé, benvinguts, benvingudes i la veritat és que fa molta il·lusió estar participant d'aquesta activitat del Foguer Llibertari. Bé, quan Oriol, la Montse, van plantejar la possibilitat doncs, de poder fer aquesta activitat, la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè no passa cada any doncs, que coincideixi no, aquestes dates assenyalades, no, el 125è aniversari d'una data assenyalada que va marcar tant la història de Sants com de fet és l'agregació, que segurament és de les dates doncs, que més ha marcat. I a partir d'aquí em vaig plantejar una mica com parlar d'aquest tema, perquè podrien haver-hi moltes vessants, no? Es podria entrar totalment anar directament a aquest final del segle XIX i començar a plantejar directament a aquest moment, però vaig decidir fer-ho al revés. Me'n vaig anar molt més lluny per entendre també la ubicació i la relació que han tingut històricament Sants amb Barcelona. Llavors m'aniré apropant i arribarem com a mínim al 1897 i potser anem una mica més enllà. Em vaig plantejar començar a parlar de tot això intentant entendre el context. Per parlar d'això me'n vaig molt lluny, ja us dic, me'n vaig fins al moment en el qual es funda la ciutat de la colònia de Barqui, no? Que aproximadament és en època romana, cap al 13 abans de Crist. Hi ha una cosa que és molt important i que ens acabarà servint en tota aquesta història, que és que ja en el moment en què es crea les colònies romanes, no només es crea l'interior, sinó que també es planifica tot l'exterior, tot el terreny en el qual són terrenys que d'alguna manera estan al servei de la ciutat. Es fan el que es coneixen com les centuriacions, que es divideix el terreny, de manera que la gent que viu dintre la ciutat té terrenys d'explotació agrària de fora, es fan els camins, es comuniquen també a través dels aqueductes que abasteixen d'aigua la ciutat i una mica
Aquest és el context inicial. Què ens passarà? Doncs que tot aquest pla de Barcelona durant aquest temps estava ja una mica pensat de forma, doncs, és l'espai on hi havia l'explotació agrícola que bastia la ciutat. Si saltem cap endavant, ens anem a l'entorn del segle X i ens anem apropant cap a Sant, ens trobem que al damunt del turó, on actualment hi ha la plaça Màlaga, on diguem així, diguem-li com preferiu, on hi ha l'església, doncs allà comença a establir-se el primer nucli del que serà l'origen del que serà el poble de Sants. Té la seva lògica, per una banda, perquè ens trobem damunt d'aquest turó, que el que permet una mica és controlar tot el terreny del voltant. Per allà a prop doncs, passaven dos camins que eren importants, que sortien de l'antiga ciutat de Barcelona, de les muralles, que arribaven fins al que es coneixia com el Coll dels Enforcats, i que es dividien en dos. Una carretera es anava cap a Sant Boi, una segona carretera es anava cap a Molins de Rei. Aquestes carreteres avui en dia, encara més o menys amb el seu traçat, encara existeixen, i són doncs, la carretera del Bordeta i la carretera de Sant, són aquestes dues vies. Doncs aquí és una mica l'inici on començarà a créixer aquest Sant. És un Sant que, com us dic, està principalment dedicat a l'agricultura. Hi ha un petit nucli allà, també hi ha una torre defensiva que serà coneguda com la Torre de Llull i que intenta una mica protegir doncs, aquest camí que entra cap a la ciutat. Arribats a aquest punt, a la ciutat de Barcelona, a l'edat mitjana també hi haurà una institució que es crearà, que serà molt important, que és el Consell de Cent. Al Consell de Cent hi ha una cosa que de vegades no se sap gaire, que és que quan s'estableix el Consell de Cent es pensa com des del Consell mateix de Cent mateix es defensa que hi ha un territori que anomenaran territori de Barcelona. De manera que des de la ciutat ja es pensa aquest territori com un territori que està al servei de la pròpia ciutat. No? És una manera que Barcelona intenta assegurar-se l'abastiment alimentari. Veieu que una mica estem repetint la mateixa idea que ja a l'època romana ja es tenia. Aquest territori de Barcelona, més o menys, si miréssim poblacions actuals, doncs ens aniria aproximadament des de Montgat fins a Castelldefels. Què ens passa? Doncs que és una aplicació més teòrica que no pràctica, perquè a la pràctica qui exercia el dret sobre aquests territoris doncs eren els senyors que hi havia en aquests territoris o la gent que hi havia allà. I doncs ens quedava com una mica ja els conflictes entre administracions, per dir-ho així, serien constants. Sants seguia funcionant una mica de totes formes, sí que amb aquestes explotacions agrícoles, i també era important doncs, que clar, Sants sempre ha sigut una porta d'entrada a Barcelona. Llavors, per exemple, tot el bestiar doncs, que arribava dels pobles que anaven en direcció cap a la ciutat, doncs arribava per Sants, feta la Bordeta, hi havia la carnisseria, una de les carnisseries que venien a ser d'Ura Reials, no? I doncs, aquells animals doncs, s'escorxaven allà i després entraven a la ciutat de Barcelona. O sigui, seguia aquesta lògica encara doncs, de rebost de la ciutat. No? Anem avançant cap endavant, que hem d'arribar al segle XIX, que és el segle que ens interessa per aquesta xerrada. I hi ha un punt interessant que de fet serà a partir del 1714, amb l'arribada a la ciutat de Barcelona i amb l'aplicació del decret de Nova Planta, el que acaba passant en el cas concret de la ciutat de Barcelona és que totes les institucions catalanes desapareixen
i en aquest cas el Consell de Cent com a tal també desapareix. Al passar això, automàticament el que acaba passant és que aquells petits nuclis que han acabat sorgint en tot el que és el Pla de Barcelona i que d'alguna manera estaven vinculats o estaven lligats, ja dic, sobretot amb una visió més des de dintre de la ciutat, al Consell de Cent, doncs, acabaran esdevenint municipis independents, seguint una mica el terreny de les jurisdiccions de les pròpies parròquies. O sigui que, bueno, són aquestes coses curioses, no? Un fet tan negatiu, no? Per Catalunya, no? Doncs en el cas local concret, doncs serà l'origen de la independència municipal, doncs, d'aquests municipis, no? I quin eren els límits territorials d'aquests sants que ens sorgirà a partir d'aquí? Hem de dir que eren una mica diferents dels límits que tindríem ara. Per una banda, aniríem des del que és la Creu Coberta. La Creu Coberta directament era una creu que estava coberta per un templet, no? Com és que la tenia coberta, que es trobava a l'entorn de la plaça d'Espanya i l'Avinguda Mistral, més o menys. Per aquella ubicació. És justament l'espai on hi havia aquell coll dels inforcats, aquella inforcats ve de bifurcació, era on es bifurcaven els camins, aquests dos camins, no? Que eren aquesta forma de forca que us deia, no? I la plaça d'Espanya actualment encara segueix sent un punt neuràlgic, no? Doncs una mica des d'aquell espai, i ens hauríem d'anar fins a l'altra punta, on arribaríem fins a la Riera Blanca, on de sempre, doncs, ha sigut el límit amb Hospitalet, no? Que és la població veïna. Per dalt, aquí sí, no sé si hi ha gent de les Corts, però per dalt el límit històricament sempre havia sigut a la travessera de les Corts, i baixant cap a baix arribarien cap a la zona de, o sigui, tirant cap al mar, no? De totes maneres, també caldria dir que en aquells moments que estem parlant, de fet, no limitàvem les Corts, perquè les Corts encara com a municipi encara no existia. Les Corts formava part de Sarrià. Serà posteriorment quan les Corts s'independitzarà de Sarrià. I bé, és una mica en aquesta situació en la que ens trobem. És el nostre punt de partida. Tot l'anterior era una mica de contextualització. Ens trobem, fem una mica un salt més endavant. En aquest moment, a la ciutat de... Bueno, més o menys aproximadament a finals del 18, a la ciutat de Barcelona es començarà amb una, li podríem dir, protoindustrialització. Encara no podem parlar dels vapors, però sí que comença a haver-hi tallers, molts tallers importants que es dedicaran a les indianes. Les indianes és aquest teixit de cotó, doncs, que venen gravats, que tenen inspiració, com si vinguessin de la Índia, no? amb tots aquests gravats. I on comencen a situar-se tots aquests tallers? Doncs, si us fixeu en el plano que teniu a la pantalla, veureu que a la banda que ens queda cap aquí tenim el que seria el Raval, que és l'espai on començaran a col·locar-se molts d'aquests tallers i d'aquestes petites fàbriques que cada cop s'aniran poblant més tota aquella zona. I també el barri de Sant Pere, d'acord? I això ja tindrà una implicació pel que fa a Sants. Per què? Perquè, si us fixeu, Barcelona, si mireu el plan, encara es troba tancada dintre de les muralles. I què és el que ens passa? Que veieu que hi ha l'extrem, l'altra punta, doncs, tenim la Ciutadella, no? Que el que està fent sobretot és controlar la ciutat, no? Barcelona és una plaça forta militar i com a tal tenen molt controlada i no permeten la construcció, per exemple, al seu entorn.
cosa de la qual parlarem després, però la ciutat sí que va creixent. Què passa? Doncs que creix dintre de les muralles. Llavors arribarà un moment en el qual la ciutat de Barcelona arribarà a ser la població amb més densitat de població d'Europa. Tot això que és el que fa? Doncs que imagineu-vos que les condicions de salubritat d'aquesta ciutat de Barcelona és una olla express, no? Que cada cop té més població, més fàbriques que s'hi estan instal·lant, però en canvi no té espai per créixer. Doncs una primera cosa que ens passarà és que aquests teixits d'indianes doncs, que es fan dintre la ciutat necessiten espais oberts en els quals poder-se aquests prats d'indianes que s'anomenen on els teixits s'estenien i és on s'assecaven, d'acord? Doncs això serà, Sants serà ideal per això. Llavors comença com aquesta, poseu-li moltes cometes, perquè, però com aquesta proto-industrialització de Sants. De manera que ja veieu que sempre moltes de les coses que passen en l'interior de Barcelona, per proximitat, acaben arribant als pobles com els Sants. Si anem fins a l'any 1819, ja ens falta menys, pel 1897, arribem al moment en el qual hi haurà una altra construcció important que també modificarà una mica el perfil i l'activitat econòmica de la Mordeta, de Sants, de tots aquests barris que encara segueixen sent un poble independent, que és l'arribada del canal de l'Infanta. D'acord? Es construeix aquest canal que porta aigua del Llobregat des de Molins de Raer fins a Sants. Tot aquest canal anirà regant gran quantitat de camps i el que aconseguirà és que tota aquesta vall baixa de Llobregat doncs serà un espai d'alta producció agrícola, no? De manera doncs, que encara s'està potenciant més en aquests moments doncs, aquesta agricultura que també és per exportació però també és per la pròpia ciutat de Barcelona. En tota aquesta situació, a partir del 1833, el que ens passarà és que comencen a instal·lar-se vapors dintre de la ciutat. Imagineu-vos aquesta situació que ja era una Barcelona atapeïda, doncs començaran el primer és el vapor Bonaplata, sobretot conegut per la seva crema, no? Però serà una mica aquest inici d'aquesta industrialització de Barcelona. Què és el que ens passa? Fixeu-vos tota aquesta pressió demogràfica que hi ha dintre la ciutat i en canvi als afores ens trobem tot el que avui en dia seria l'Eixample, un espai molt molt gran en el qual no està permès la construcció. No? Es vol tenir control a la ciutat de Barcelona, hi ha allò que sempre s'ha explicat, no? La distància d'una bala de canó, no? Que és aquesta línia que es dibuixa en la qual no es pot edificar, hi ha horts, hi ha petites construccions, però no hi ha res que sigui permanent. Imagineu-vos també, per una banda, la pressió dintre la ciutat demogràfica, però d'altra banda també per als especuladors immobiliaris allò és un caramel que tenen allà davant. Comença a haver-hi molta pressió. En tot aquest context comença a reclamar-se l'enderroc de les muralles, però no es dona, es va allargant. I entremig ens passen altres coses. La ciutat de Barcelona sí que ha començat una tentativa una mica expansionista. Un cas molt concret, per exemple, és el 1839, amb el qual, davant d'aquesta impossibilitat de créixer, què faran? Doncs trauran un tros a Sants. Si abans succeït que Sants anava històricament, Santa Maria de Sants, l'antic municipi, anava des de la Creu Coberta fins a la Riera Blanca, doncs a partir d'aquest moment aprofiten que enmig del camí hi ha una riera que ens passa pel mig, que és la Riera de Magòria, que seria el que avui en dia és l'actual carrer Joan Martorell, aprofiten que aquesta riera ens passa per allà pel mig,
i marquen un nou límit territorial. En aquell, just en aquell punt, la carretera passava per sobre d'un pont, que era el pont de Rabassa. La gent que sigui més gran segur que recordareu que en allà a l'entorn hi havia una botiga que es deia Puente, que ens estava recordant doncs, que allà hi havia hagut aquest pont de Rabassa. I què ens passa? Doncs que es marca un nou límit territorial. A partir de llavors, del pont cap a la Creu Coberta, ja serà Barcelona. Per què li interessa això a Barcelona? Doncs li interessa perquè és un espai que queda fora dels límits en els quals no es pot construir. És a dir, en aquest nou espai, que és un barri fora de muralles, ja es pot construir. De manera que és Barcelona comença una mica a ja sortir de... Encara no s'han enderrocat les muralles, però d'alguna manera Barcelona ja està sortint de les muralles. Aquest barri serà el barri d'Hostafrancs. I quan neixi, naixerà com un barri ja de Barcelona. En aquells moments, Sants segueix sent independent, però Hostafrancs ja és un barri de la ciutat. Això ens explica, per exemple, un edifici com és la seu del districte, l'alcaldia d'Hostafrancs, que és un edifici que d'inici la seva relació era amb Hostafrancs, no amb Sants, perquè allò no ha sigut mai l'Ajuntament de Sants. L'Ajuntament de Sants està més tirant cap al que actualment és l'entorn de Badal. No? Clar, la gent d'Hostafrancs, quan havien de fer els seus tràmits o les seves coses, havien d'anar fins a l'interior de la ciutat de Barcelona, que els quedava molt lluny. Necessitava un espai de referència i aquesta funció és una mica la que farà l'alcaldia d'Hostafrancs. Bé, doncs, tornem una mica al tema. La pressió per enderrocar les muralles segueix. L'any 1841, Pere Felip Monlau fa el seu opuscle, no? Que es diu Abajo les muralles, una mica defensant aquest enderroc de les muralles des d'un punt de vista de l'higienisme, no? Aquesta ciutat que està tan atapeïda, amb tanta densitat de població, ha de poder créixer, no? Però créixer amb espais, no? I comença tota aquesta campanya. Imagineu-vos, ara veia l'edat d'aquí, tot l'espai que quedava lliure en el qual no es podia edificar eren unes 1.100 hectàrees. Imagineu-vos les dimensions, no? Era enorme, no? I arribats a aquest punt, hem comentat doncs, que els vapors estan dintre de la ciutat i arriba un any, que és el 1842, que passa un fet que també acabarà afectant Sants de forma definitiva, que és en aquesta data es prohibeix la instal·lació de més vapors dintre de la ciutat de Barcelona. Si fins a aquell moment s'havien instal·lat el Raval i el barri de Sant Pere, si camineu per aquests barris, ja veieu que són barris de carrers molt, molt estrets, no? Imagineu-vos aquesta situació, automàticament el que passarà és que d'aquest interior de Barcelona les fàbriques sortiran fora. I on aniran? Doncs aniran a pobles com Sants o com Sant Martí, que estan propers a la ciutat, però que tenen molt més espai, el terreny és molt més econòmic, no? Perquè estem parlant de terrenys agrícoles, no hi ha aquesta necessitat de terreny com a l'interior de la ciutat, tenen accés a l'aigua, no? Hi hem parlat per exemple del canal de la Infanta. El canal de la Infanta és molt curiós perquè el seu ús inicial era agrícola, però a la que comenci la revolució industrial també s'aprofitarà per a usos industrials, no? Aquest accés a l'aigua. Llavors, a partir d'aquest moment, començaran a arribar les grans fàbriques i els grans vapors a pobles com Sants, no? Arribarà el vapor vell, el seu nom original és Güell, vapor Güell i Ramis, però com és la primera gran que s'estableix a Sants, doncs en serà la primera, la més antiga, i tothom la coneix amb el nom del vapor vell. Arriba l'Espanya Industrial al cap de molt pocs anys, no? una iniciativa de les muntades, no? I
van arribant doncs, aquestes grans fàbriques. Cada cop que arribi alguna d'aquestes fàbriques, arribaran milers de treballadors i treballadores que s'establiran al voltant d'aquestes fàbriques. De fet, recorrent els carrers de Sants a dia d'avui, una mica ens podem fer una idea, perquè encara es conserven moltes edificacions d'aquests Sants obrers que anava lligat a les fàbriques, no? Si anem a tot l'entorn del que és l'espai industrial, doncs tots els carrers, no? Riego, Premià, la mateixa plaça Osca, no? Tots aquells carrers, doncs és aquell Sants nou que està naixent. Però si fem el mateix i anem a tocar de Papor Vell, el carrer Papin, el carrer Miracle, tots aquests, el carrer Socors, tots aquests carrers doncs són una mica aquest Sants que està sorgint al voltant d'aquestes fàbriques. En aquest context començaran a ser freqüents els conflictes entre els pobles i la ciutat de Barcelona. Què és el que ens passa? Doncs que cada cop que Barcelona té necessitat d'ubicar algun gran edifici de servei per la ciutat o alguna d'aquelles coses que dintre la ciutat molesten, què fan? Doncs les treuen fora, no? I totes aquestes grans edificacions, totes aquestes grans construccions es faran fora de la ciutat. I també és un moment en el qual els conflictes, com us dic, comencen a ser freqüents perquè a poc a poc es van retallant els límits territorials d'alguns d'aquests pobles. Això passarà, per exemple, a Sant Martí, no? En el moment en el qual es faci el cementiri de Poblenou, doncs passa això. És un exemple i n'hi hauríem molts més. A partir del 1854 hi haurà un canvi també fonamental, que és que ja no ens trobem en la mateixa situació perquè a Barcelona s'han començat a enderrocar les muralles. A partir d'aquell moment cal decidir què es fa amb tot aquell pla en el qual fins llavors no es podia construir. Aquí ens podríem perdre perquè també hi ha un concurs que es fa des de l'Ajuntament de Barcelona que finalment escollien un projecte, però els hi arriba imposat un altre, que és el de Cerdà. En Cerdà, és aquest projecte que veieu aquí. Ai! No. Aquest. Ai, perdó. Aquest. Aquí es podrien veure moltes coses. La primera, tot i que el projecte de Cerdà va arribar imposat, cal dir que Cerdà era un gran coneixedor de la ciutat de Barcelona. De fet, havia fet un estudi molt intens de com vivien els obrers i les obreres dintre de la ciutat. Estudis fins i tot de mortalitat, de demogràfics, bueno, hi havia gran quantitat d'estudis. Cerdà, com que d'alguna manera li estan deixant via lliure, què fa? Doncs fa, a l'hora de fer el seu projecte, se surt totalment dels límits territorials de Barcelona. Fixeu-vos que els pobles encara eren independents. Però en aquest moment, quan Cerdà li deixen fer el seu pla, dissenya sobretot a costa de pobles independents com eren Sant Martí. Veieu que Sants el tenim a la banda esquerra, Sant Martí el tenim a la banda dreta. I si veus, de la fesomia de Sant Martí no ha quedat res, ha acabat tot dintre d'aquestes línies de l'Eixample. En realitat, l'Ajuntament de Barcelona en aquell moment no podia aplicar, perquè jo no era a Barcelona. No? Però bé, ja veieu que ja comença a haver-hi com aquesta remor de fons i aquest comença a covar-se una idea que més endavant acabarà fent fortuna, sobretot dintre de moltes visions de la ciutat de Barcelona, com és aquesta idea de la Gran Barcelona, la Gran Barcelona que va de riu a riu, no? Tornem a recuperar aquella idea d'origen d'època romana que us he explicat, no? Aquell territori de Barcelona del Consell de Cent, una mica torna una mica la mateixa idea.
La plaça Cerdà també podríem explicar moltes coses, no? com per exemple el fet que el pla Cerdà d'alguna manera li fan malbé, no? Perquè mantenen les quadrícules però es troben en la situació, si us apropéssiu al pla o poguéssim veure de prop, veuríeu que d'aquestes illes no estan construïdes per les quatre bandes, sinó que en general estan construïdes per dos d'aquelles bandes, no? De manera que quedaven del quadrat, doncs quedaven dos parts, doncs, que no estaven edificades. Això Cerdà, dintre dels seus estudis, doncs, estava pensat, doncs, perquè hi era renovació d'aire, ventilació, per temes del sol també, o sigui, una mica tota aquesta idea dels higienistes, no, que tenien en aquell moment. Què els hi passa? Doncs que aquesta gent que s'ha comprat terrenys de conreu amb la idea d'especular i poder construir aquesta ciutat nova i fer diners, diuen, val, si l'Ajuntament vol que de tota l'illa només edifiqui dos blocs, que me'ls pagui, no? Llavors començaran a fer una pressió molt forta per poder edificar per tot arreu. Però bueno, no ens perdem, perquè Cerdà i tot el que s'ha de l'Eixample també ens donaria molt de sí. L'Eixample començarà a créixer a partir del 1860. Ja veieu que a poc a poc ens anem apropant. Però el creixement de l'Eixample no serà ràpid. No hem de pensar que en pocs anys es va edificar tot allò. Penseu que la ciutat de Barcelona, si comptéssim tots els pobles, o sigui, la ciutat de Barcelona s'estava multiplicant per 3. És a dir, fixeu-vos la taqueta negra que hi ha al centre i tota la resta. Vull dir, la ciutat està creixent molt, no? Oh, és a dir, que no es va fer ràpid, que va trigar molts anys en urbanitzar-se tot aquest espai. De fet, alguns dels especuladors d'aquell moment, de les coses que reclamaven era no, que ens deixin anar ampliant sense pla, no? I especialment al voltant del que és el passeig de Gràcia, no? La vinculació entre Gràcia i Barcelona sempre ha sigut com un dels eixos principals, no? A través dels quals ha girat una mica la vida de la ciutat. En aquesta situació ens trobem, doncs, que arribem al 1874 i ens trobem amb l'Ajuntament, en el qual hi trobem una figura també destacada, que seria Rius i Taulet, de l'Ajuntament de Barcelona, i fan un expedient per intentar aconseguir la fusió de tots aquests municipis que hi ha en el pla. Aquesta idea que ja s'ha anat trobant d'aquesta gran Barcelona comença a tenir un impuls ja polític, no? Si fins llavors era com una idea que estava ja en el rerefons, en aquell moment es comença a activar, no? Què ens passa? Doncs ens passa que just en aquells anys la ciutat de Madrid, clar, Madrid, una ciutat que era una ciutat molt nova, no?, en comparació amb Barcelona, que té tot aquest passat tan antic, no?, estava creixent de forma desmesurada, no? I arribem a l'any 1876, en el qual a Madrid es modifica la llei municipal de manera que els permeten annexionar els pobles, doncs, que estan a l'entorn de la capital. Què ens passa? Doncs que Rius i Taulet i la gent de l'Ajuntament començaran a reclamar: si això Madrid ho ha fet, Barcelona també ho ha de poder fer. I es començarà a fer una forta campanya reclamant l'annexió d'aquests pobles, doncs, que hi ha al voltant. Alguna de les coses que s'han de tenir en compte per què Barcelona també vol annexionar-se aquests pobles, doncs en alguns casos, no en tots, però en alguns casos, algunes d'aquestes fàbriques que havien sortit de l'interior de la ciutat, que s'havien establert en alguns d'aquests pobles, pagaven els impostos a aquests municipis nous, de manera, doncs, que era una, interpretat des del punt de vista de Barcelona, era una pèrdua d'ingressos, no?
doncs també és un al·licient més, no? que podríem dir. I a partir d'aquest 1876 comença una política que podríem dir agressiva en accionista, no? Envers els municipis adjacents. Què ens passa? Doncs que des dels municipis, en general, hi haurà, evidentment sí que hi haurà gent que tindrà els seus propis interessos, no? Però en general la visió de la gent dels pobles és contrària a aquesta acció. I contrària, entre moltes altres coses, a banda de temes més, potser, més sentimentals, no? I més de sentiment de territori o de reglament, o com volem dir-ne, contrària, entre altres coses, perquè sobre les classes treballadores en aquells anys hi havia moltes càrregues, però en aquells anys especialment hi havia dos que eren molt sagnants, no? Una era les quintes, que les quintes, doncs, quan hi havia aquestes... Imagineu-vos, a més, tot això en tot aquest context de guerres colonials, no? Que l'estat espanyol està perdent les colònies i no para d'enviar tropes al front, i la gran majoria, doncs, venen d'aquestes quintes, no? Quan es fan els sortejos de quintes, molts joves, doncs, acaben a les guerres. Amb la situació diferencial que qui pot pagar no hi va, i això és un greuge important, no? És el que en el moment es deia com la contribució de sangre, no? Que la gent treballadora, doncs, contribuïm amb la nostra sang, no? Això és, per una banda, una de les grans reivindicacions que hi haurà una altra molt important, que eren els consums, no? A les poblacions, depenent de les dimensions de les poblacions, quan arribaven determinats productes a consum, es pagaven impostos que es pagaven als burons, no? És com quan entraves a la població, doncs pagaves a aquells consums. Clar, què ens passava? Doncs que, per exemple, molts productes eren més econòmics a Sants que no pas dintre de Barcelona, perquè els consums que es pagaven a Sants eren menors. Una dels greuges que veia la gent de Sants és quan siguem tots Barcelona, els consums seran més alts i el que acabarà passant és que estarem pagant més impostos. Llavors, és una de les coses que reivindicarà a banda de tot el que us he dit abans, no? Tenim alguna imatge? Se m'ha avançat. És molt divertit seguir la història local a través de les vinyetes de la premsa satírica de l'època, que més és de premsa de tots els colors i de totes les opinions. I realment hi ha algunes vinyetes que són molt bones. En aquest cas, això és la tramuntana. De fet, és bastant profètic, perquè després us ensenyaré algunes altres que són de l'època de l'agregació, però això ens trobem en aquest moment, no? Això és dels anys 80 del segle XIX. I veiem, doncs, aquesta aranya salinina, doncs, que està en totes aquestes mosques, abelles, no sabia dir-ne, que estan en aquesta tela d'aranya que estan aquí totes enganxades, no? En el cas de Sants ens passarà una història molt particular, i és que Sants serà a l'any 1883, hi ha alguns propietaris, grans propietaris, gent industrials que sí que tenen interessos de formar part de Barcelona. Hi haurà una campanya per aconseguir que Sants sigui anexionada per Barcelona. El que s'aconseguirà és que l'any, el 9 d'abril del 1883, Sants, sense cap mena de consulta ni molt menys popular, serà anexionat per la ciutat de Barcelona. Això
crearà una gran oposició veïnal, la gent de Sants es començarà a organitzar reclamant doncs, que volen recuperar la seva independència municipal, i el que faran és al·legar directament a Madrid. No? I des de Madrid el que es fa, es veu també aquest creixement de Barcelona, d'alguna manera també és com una... prefereixen tenir una Barcelona petita i controlada que una Barcelona que creixi molt, i llavors el que faran serà tombar doncs, aquesta anexió. Es veuran obligats a fer marxa enrere, i el 12 de juliol aquesta anexió que s'ha produït doncs, es tirarà enrere. A partir d'aquí, les tensions comencen a ser ja molt fortes, i a tots els pobles, i els pobles el que comencen a fer és a organitzar-se. Està clar que si cadascú va per la seva banda, no aconseguirà res, no? Perquè Barcelona té molt de pes i té molta força. Llavors es crearà el que es dirà la punta antiagregacionista de les poblacions del Llano. Es comencen a organitzar, comencen a fer manifestacions. Hi haurà una manifestació que serà molt anomenada, que segons ho expliquen congrega 40.000 veïns i veïnes dels pobles del Pla, que fa una manifestació davant del govern civil el 7 d'abril del 1889. Ja veieu que a poc ens anem apropant. Seran especialment combatius la gent de Sant Andreu, perquè d'aquestes normatives que permetien, hi havia tota una sèrie de requisits pels quals es podria realitzar l'agregació. I el que també és que hi hagués continuïtat urbanística, no? Per exemple, si plantegéssim això avui en dia, potser podríem incorporar Hospitalet, no? Perquè només està creuant el carrer. No? Què ens passarà? Doncs és molt curiós, perquè en aquest moment els pobles comencen, i molt enriquidor, perquè els pobles comencen a fer gran quantitat de fotografies dels propis pobles demostrant que això no és cert, i és veritat. Si mires fotografies fetes, hi ha moltes fotografies fetes des de Montjuïc de Sants, i es veu que hi ha camps al mig, no hi ha una continuïtat urbanística. La segona cosa que reclamaven és que els municipis fossin limítrofs, no? Que estiguessin un a tocar de l'altre. Clar, Sant Andreu diuen, nosaltres no fem límit en Barcelona, perquè ens volen agregar. Poden agregar a Sant Martí, però a Sant Andreu, no toca directament en Barcelona, perquè ni amics tenim altres municipis. No? I realment seran bastant combatius. Llavors, ens trobem que hi ha aquestes pressions que cada cop van a més, i ens trobem en un moment determinat que ja veieu que Madrid són una mica acceptis amb això de l'agregació, però ja ens trobem en un moment determinat que les coses canvien. I és que a Cuba, doncs, ha començat la situació que ens portarà cap a la guerra de Cuba. I això serà un fet que tindrà el seu pes dintre de tota aquesta història. Aprofito ara, faig una pausa i us ensenyo. Abans, quan us comentava això dels cupos dels consums, no? Aquí tenim una vinyeta de l'esquella de torratxa, doncs, que ens explica exactament això. Com que es queda molt petit, no es veu, però podríeu veure que és la ciutat de... Durant el segle XIX, principis del segle XX, serà molt habitual aquesta representació iconogràfica de la ciutat de Barcelona. Tenim la ciutat de Barcelona, la veieu? O sigui, sempre la presenten com aquesta.
aquesta dona. Públic és això? Sí. Aquesta dona doncs, que porta aquest sac enorme que el porta a l'esquena, si us fixeu, doncs, bueno, porta la corona amb el ratpenat, que també en aquells moments us posa un símbol també de la ciutat, no? I també l'escut, i porta un sac molt, molt gran, no? on ens hi diu augment del cupo de consums de Barcelona i pobles segregats. I a sota, sempre hi ha l'explicació, no? A sota que ens diu al final hauré guanyat l'aposta, però nois, què car que em costa? No? Està, si us fixeu, surt de Barcelona i s'està dirigint cap a Madrid. Què és el que farà canviar d'opinió a Madrid? Doncs el fet que es troben en guerra a Cuba i que necessiten ingressos. Llavors, això serà el fet desencadenant d'aquesta decisió. El 20 d'abril del 1897 és el dia en el qual es produeix la reina regent Maria Cristina signa el decret pel qual tots aquests pobles del Pla, no? les viles de Gràcia i Sants i els municipis de les Corts de Sarrià, Sant Gervasi de Cassoles, Sant Andreu del Palomar i Sant Martí de Provençals doncs passaran a ser part de la ciutat de Barcelona. Si us fixeu, bueno, ja, jo crec que ha quedat prou clar, però en cap cas ha sigut una decisió dels propis pobles, no? sinó que ha sigut una imposició i finalment una decisió per decret reial. No? A partir d'aquí començaran les protestes. Les protestes en alguns casos duraran temps, no? I els litigis s'allargaran, com és en el cas de Sant Andreu. En el cas de... En altres casos no prosperaran tant, no? I què ens passa a l'Ajuntament de Barcelona? Doncs que l'Ajuntament de Barcelona, de fet, és curiós perquè podríem pensar que creix en quant a regidors i en canvi va passar al revés, es va fer com més petit, no? Va passar de 136 regidors a 50, no? De manera que fins i tot la representació d'aquests pobles encara, d'alguna manera, encara era menor, no? Aquest nou ajuntament es constituirà el dia de Sant Jordi, o sigui, fixeu-vos, no? Com també les coses van ràpides, no? I bé. Llavors una mica bueno, per acabar encara no acabem, però sí que buscant publicacions d'època sí que vaig trobar un text de Pi Margall, no? I evidentment l'agregació no només es va parlar a nivell local sinó que també va ser un tema que es va que van diferents grups polítics també tothom opinava sobre el tema, no? Els polítics ho fan en general, ho tenen una mica de tot, no? Però sí que val la pena perquè jo crec que la reflexió és de la seva base. Digo, aseguran muchos que hoy la agregación sería no menos ventajosa para los pueblos que para Barcelona. No lo negamos ni lo afirmamos. Decimos resueltamente que esto toca apreciarlo a los pueblos y no a gentes extrañas incapaces de conocer y pensar los beneficios y los perjuicios. Cada municipio tiene su personalidad y en el mundo humano ni las colectividades ni los individuos se resignan fácilmente a perderla. Entre las colectividades políticas, el municipio es sin duda la más natural y por consecuencia la más refractaria a confundirse con otras, máxime si estas otras pueden absorberlo sin dejar ni rastros de su pasada existencia. Pi Margall, evidentment, no, doncs, amb aquesta idea federalista de fons doncs és molt contrària a l'annexió i més a l'annexió feta d'aquesta manera perquè no ha sigut una federació de municipis, no, que s'hagin posat d'acord en comunar recursos sinó que ha sigut directament una annexió feta per decret i des de sempre, no? I bé, i
teníem una darrera imatge, que jo també crec que també és molt simptomàtica, que aquí es veu aquesta representació de Barcelona convidant a entrar a la ciutat a tots aquests, han agafat com uns personatges tipus, no? Que cadascú representa que ens està representant algun d'aquests municipis que passen a ser Barcelona a partir d'aquest moment, no? Tenim Gràcia, Sant Gervasi, Sant Martí a continuació, Sant Andreu, Sants i les Corts, no? Que estan entrant a la ciutat de Barcelona. A partir d'aquí, doncs, jo crec que bé es podria valorar, també es podria fer història ficció, no? De què hauria passat o en quin punt estaríem, no? Jo com a reflexió així que llenço, jo crec que una de les coses que des d'aquell moment Sants sí que ha patit en molts casos és la pròpia distància del lloc de decisió de les decisions, no? Que afecten el territori, no? Si ja segurament en aquests municipis hi havia grups de poder que decidien i que tenien més pes que la resta de poblacions, doncs ara a sobre aquelles decisions es prenen lluny dels propis municipis. I a partir d'aquí, no sé, podríem allargar-nos amb la història de Sants i com això ens ha anat afectant, no sé si tampoc era el tema. I no sé si teniu preguntes, paraules o comentaris. Aquí, a Maria. Llavors, diguéssim que és Madrid que va obligar a fer aquesta acció. Madrid al final ho va permetre. O sigui, Barcelona va reivindicar-ho durant molts anys i Madrid al final ho va permetre perquè també li interessava pels seus propis interessos, no? Volia portar una fotografia i m'he oblidat, no sé si la... I potser la podem trobar ràpid. Bueno, ràpid, el meu ordinador no és el més ràpid. Però us vaig explicar mentrestant, si algun dia teniu l'opció d'entrar a la sala de plens del districte de Sants-Montjuïc, hi ha un gravat en vidre que ens explica exactament tot això que us he estat explicant, que val molt la pena veure. Tenim... A veure... Si ho trobem... Aprofito, faig una mica de cuina publicitària del blog. Com ha estat, en general, a dintre de la sala de plens? Aquest és un vitrall que m'agrada especialment perquè aparentment tu pots veure, pots pensar que és com una imatge mitològica o d'inspiració greco-romana, però està plegat de significat darrere. El que passa és que has de saber interpretar-ho. Veieu aquests barbuts que hi ha a banda i banda del vitrall? Us sona un barbut d'aquests en algun altre espai de Sants? A la font. La font del Xato. No, la font de plaça Sants, la font del Xato.
li diem el Xato, és un nom popular perquè en, aquesta font ha voltat per la ciutat, ha estat a molts espais diferents i en un d'aquells trasllats sembla ser que va picar i es va trencar una part del nas. Bé, tenim aquests vells barbuts amb aquestes banyes que ens porten aquí, que surten de la banya, ens està sortint fruita, no? Són aquestes banyes de l'abundància, no? Doncs, aquests personatges, aquests vells barbuts que porten abundància, són representacions al·legòriques, són representacions dels rius. De fet, està tallat, però a dalt sí que tenim com una imatge doncs, que es veu d'un cos d'aquests per posar aigua. No? Són representacions dels rius. De fet, el Xato és el riu Llobregat. Formava part d'una escultura molt més, d'una font molt més gran en el qual hi havien representats diversos rius. Finalment, l'únic que s'ha conservat ha sigut el Llobregat, que ha sigut el Xato. Tenim un riu, comencem una mica ja a veure per on van els trets, no? Tenim un riu, tenim un altre riu, i al mig tenim una dona que està asseguda en un tron, no? Està regnant, no? Fins i tot podem veure que porta una corona. Això literalment podria ser un plano de la ciutat de Barcelona. El moment en el qual es comença a construir l'edifici de la seu del districte, es comença a construir per donar servei als de francs. Però al llarg de la durada de les obres, l'edifici ja donarà servei a aquests barris que s'han incorporat dintre de... aquests antics pobles que s'han incorporat dintre de Barcelona i acabaran tots dintre d'un mateix districte que no té res a veure amb els districtes actuals perquè en aquells moments, inicialment, era Hostafrancs, Sants, bueno, Sants, Bordeta i després hi havia les Corts. I en canvi, a Poble Sec i tota la banda de Montjuïc quedava per una altra banda. Doncs això és una representació d'aquesta gran Barcelona. Fixeu-vos que justament el moment amb el qual es fa és el moment amb el qual Barcelona està creixent i estan a nivell iconogràfic és molt, molt interessant. Perquè tots els edificis que es fan en aquests primers anys d'annexió dels pobles tenen representació de Barcelona per tot arreu. Si aneu al mercat de Sants, veureu que hi ha un escut enorme a sota de la porta que Barcelona es vegi ben gran. No? A la seu del districte trobareu també per tot arreu, amb referències que incorporen aquestes referències més dels antics municipis. Doncs tenim aquesta Barcelona que està regnant des del Llobregat fins al Besòs. Gairebé és com si veiéssim un plan, no? Tenim la ciutat, amb aquesta idea que s'ha anat covant durant tants anys. El Xato, aquí teniu el Xato. En el cas del Xato, torna a posar el Xato. A la plaça de Sants. Bueno, millor que... Ja està, ja hem vist el Nones. Potser la banya de l'abundància d'aquest Xato és més petita que l'altra, que és com més... Així. No sé si tenim comentaris, preguntes o... Bé, dir-vos que si... Bueno, crec que tenim una matxacada. Aquests dimes que muntàvem a Barcelona va haver cap revolta que fos a banda del que ha comentat de Sant Andreu si va haver alguna revolta realment violenta. Lligada a la segregació. Lligada a la segregació, sí, bueno, segregació, la segregació, però... Com a revoltes violentes, violentes no. Sí, van haver moltes mobilitzacions, moltes manifestacions, a nivell més organitzatiu sí, però com a esclat així més revolucionari no. El cas de Sant Andreu sí que és molt curiós. Si algun dia jo, com m'estic molt, molt centrat a Sants, ho conec una mica, però no goso tant entrar a explicar-ho perquè sí que he escoltat a vegades la gent de Sant Andreu. El cas de Sant Andreu van estar anys de litigis, vull dir, fins a que fos definitiu, no? la relació. I posteriorment
encara s'anirà més, més enllà i hi haurà la, la resta de gravacions com, com seran Horta, per exemple, com bueno, què passa. Que serà, serà posterior, posteriorment, no? Una segona pregunta que tenia és si, sí, si pel fet de rebre aquests municipis, alguns d'aquests municipis, en concret Sants, per exemple, va obtenir alguna prevenda de Barcelona, no sé si Barcelona oferia alguna cosa a canvi d'agregar els municipis per, diguem-ne, afavorir que la gent estigui d'acord. Una de les grans promeses que hi ha des de Barcelona, en aquells anys, per exemple, el Sants volia fer el seu... Clar, bueno, torno una mica enrere. Els municipis, en alguns casos, sí que tenien dificultats, perquè al final, doncs, per alguns serveis, doncs, doncs tenien, tenien dificultats. És conegut el cas de, dels, dels bombers de Sants, doncs, que van tenir dificultats doncs, de poder pagar a la pròpia gent doncs, que estaven fent de bombers a Sants. De fet, hi ha algunes vinyetes també de les que hi ha de Torratxa que em fan molta sarna d'això, no? Una mica com, com, es, com una mica com deixant els pobles malament, no? I en aquest cas, doncs, Barcelona sí que va oferir una mica el que venia és, doncs, mira, tot això que a Sants no us podeu fer càrrec perquè sou un poble més petit i no, no ho podeu assumir, ho podem fer. I una de les grans promeses va ser el mercat. En aquells anys ens trobem amb el qual, doncs, el mercat de Sants, que es trobava a la plaça d'Osca, no? Doncs, clar, ha anat, però no tenia un edifici construït expressament doncs, per acollir el mercat s'ha anat expandint per tots els carrers, no? A més, amb el fet aquest, no? Doncs que comprar Sants era més econòmic que comprar a Barcelona, el que acabava ocasionant és que fins i tot gent de Barcelona venia a comprar i fins i tot també un negoci que era bastant, bastant freqüent era intentar colar productes dintre de la ciutat, no? Sense intentar no pagar els consums, no? Doncs des de Sants sí que hi ha com la intenció de fer un mercat, però la cosa va com per allà. En canvi, fixeu-vos que el mercat d'Hostafrancs és del 1888. D'alguna manera, Barcelona també li està dient a Sants, mira, que a la gent d'Hostafrancs, que sí que són Barcelona, doncs els hem fet un mercat, no? I serà una, com una de les coses que estaran allà com oferint, no? De, quan sigueu a Barcelona podrem fer coses com aquestes. De totes maneres, cal dir que el mercat de Sants va trigar gairebé 20 anys a fer-se, perquè és del 1913, o sigui que encara van haver de passar anys des del moment en el qual es va fer l'annexió, però sí, sí que, és, sí que algunes d'aquestes coses també s'haurien de posar sobre la taula. No? Tenim una altra pregunta per aquí. Molt interessant la teva xerrada, la teva explicació, aquests conflictes que comentaven. Però mirant aquesta anacció, després veient quina feina van fer per, com a plano, com es van treballar aquesta anacció, que s'ha fet molt bé en plano, diguéssim, que sembla que sigui integrat tot, sembla. Hi ha un tema molt interessant, que ens podíem mirar per molts temes, perquè jo veig que van sortint fils, i hi ha un tema molt interessant, que és que quan es fa la... quan es fa la... podem tornar enrere? Quan es fa el Pla Cerdà, el Pla Cerdà, de fet, el que ens està fent és seguir el model d'una... d'un urbanisme humà, no? Doncs tenim com aquestes línies, no? El que eren com el Cardo i el Decumanus, no? Aquests carrers, i a partir d'aquí doncs, es fa tota la, la quadrícula. Què és el que no està contemplat dintre d'aquest pla? Doncs com es fan les comunicacions entre pobles, no? Perquè no estava, és un tema que no estava solucionat.
Llavors, a partir d'aquí, hi haurà, es farà un altre concurs que no serà tan conegut com el del Pla Cerdà, però el qui guanyarà aquest concurs serà un urbanista que es diu Leon Hauseli, i es fa Leon Hauseli. I farà un pla de connexions. Aquest pla, una mica, la idea que tenia és circunvalar la ciutat, a l'estil d'una ronda, però no és una ronda encara, fer com un pla de circunvalació de la ciutat, comunicant doncs, amb les Corts, amb Gràcia, una mica de manera que no hagis d'anar cap a l'interior per tornar cap a l'any, no? Això serà molt interessant perquè el plantejament inicial que es fa és una mica a l'estil París, no? Amb uns grans bulevards, no? que funcionen com d'aquesta manera. El pla quedarà sota, que quedarà dibuixat, però no s'arribarà a efectuar. Però sí que tindrà efectes amb el temps, perquè com que sí que queda les línies generals doncs, d'aquest pla, el que acabarà passant és que, per exemple, quan es facin les rondes, amb un model de ciutat totalment diferent, amb el qual el cotxe té moltíssim més un pes fonamental, doncs es seguiran aquestes idees generals doncs, d'allò que havia quedat, però amb una ciutat diferent, no? Perquè al moment que es dibuixa doncs, el cotxe encara no és el centre de... Has dit diverses dates de quan es va annexionar. Sí. El 9 d'abril del 83, 20 d'abril del 93. Quina és aquesta? És l'última? La definitiva és del 20 d'abril del 1897. 97. Sí. És la que hi ha... Aquesta és la definitiva. Per ara. 97. Sí, perquè abans la prèvia sí que és una annexió que dura uns mesos, fins que quan arriba bueno, s'acaba tombant. No? Una pregunta. A veure, arribava a Sants, arribava fins al mar, a la Marina. Mm-hmm. La meva pregunta és, la muntanya de Montjuïc com a tal, era de Sants o no era de Sants? No, la muntanya de Montjuïc... Sí, Montjuïc sempre ha estat més associada a Barcelona que no a Sants. De fet, Sants sí que arribava fins al mar, però també depèn del moment, els seus límits han canviat, perquè, per exemple, no he entrat en detall en tot, però el moment en el qual li treuen els defrancs, la conversació és que li donen un tros més de la Marina, però de la Marina era l'Hospitalet. O sigui que Barcelona feia una mica trillers, no? Ara, curiosament, has dit Sant Montjuïc. Sí. El districte ens donaria, el districte de Sant Montjuïc ens donaria per parlar bastant més. També és un tema molt curiós, no? Que és que la divisió territorial on ha estat agrupat Sants al llarg de la història ha canviat molt. O sigui, des que Sants és Barcelona no ha sigut sempre igual, ha anat modificant-se, no? Ens hem trobat aquest moment inicial on tenia més relació amb les Corts, no? I, bueno, però al llarg del temps doncs, s'ha anat una mica modificant. L'any 84, que és quan es creen els districtes, hi ha molt de debat de decidir com dividim i com creem els districtes, perquè sí que hi ha una idea una mica de fons de començar una mica a descentralitzar i de crear unitats doncs, que més o menys tinguin població similar, no? I la idea també una mica de fons d'intentar respectar aquests límits o aquestes poblacions que ja tenien una història, no? Com eren els pobles que havien sigut independents. El que passa és que a partir d'aquí comencen a ficar-se d'altres interessos, no? Com són els interessos propis de cada partit, no? Doncs cadascú també rep els vots d'on el rep. Llavors, un cas molt curiós, no tinc res en contra de la gent de les Corts,
Bé, un cas molt curiós és la creació de les Corts, perquè amb aquests paràmetres que havien creat, les Corts sí que existia com a poble, però les Corts a nivell de població era molt petit. Llavors, amb aquestes línies generals, les Corts no hagués existit com a districte. Què és el que fan? Doncs, per intentar equiparar una mica les poblacions, li treuen un tros de Sants. Si Sants arriba fins a la travessera, doncs a partir d'ara serà l'Avinguda Madrid. Llavors fem les coses una mica més gran. Això forma més part de les coses, negociacions polítiques entre partits, que no pas de temes més tècnics, no? És més... Però Sants arribava fins a baix a la Bordeta, no? Sí, la Bordeta era Sants. La Bordeta sempre ha sigut Sants. Sí que en algun moment, no recordo ara l'any, fins i tot va haver-hi un intent d'independitzar la Bordeta de Sants. Per què? Doncs perquè la Bordeta, imagineu-vos el moment en el qual s'instal·la Can Batlló i s'instal·len grans fàbriques, no? Doncs també alguns dels propietaris de terrenys doncs pensen, també des d'un punt de vista econòmic, no? Aquesta gent pagaran impostos, no? I ens separem de Sants i... O sigui que les divisions de Barcelona han sigut múltiples, no? És molt... és interessant. No només de districtes, sinó també dels barris. Sí. El barri de Sant Palau, per exemple. Sí, clar. O sigui... Sí, el que diu l'Oriol. Fins i tot dels barris, no? Que jo crec que, bueno, ja podríem posar una mica metafísics i reflexionar sobre el que són els barris, no? Jo, per mi, el barri és més l'espai de relació entre la gent que s'hi mou, no? I les relacions que s'estableixen. Clar, potser des de l'administració sí que fan com unes coses més estanques, no? De, això és Sants, això és Hostafrancs i això és... no? En aquest sentit, doncs, per exemple, Sants Badal és un barri que històricament no té cap mena de sentit, perquè l'Ajuntament de Sants estaria a Sants Badal, per exemple, no? El que passa és que al moment que s'obre el cinturó pel mig, ens hi deixen la mà per la veritat. Però sí que no respon a un tema històric, no? És que altres temes. Però l'Ajuntament de Sants es diu que ja no està. On està exactament? L'Ajuntament de Sants estava a una plaça que va desaparèixer. A Sant Lluís. Sí. La on? Plaça del Niño. Sí, popularment era la plaça del Niño. L'escultura que trobava enmig de Can Mantega, doncs, era la font doncs, que es trobava a la plaça que li va donar el nom popular. No? Doncs estaven allà. Si ara ens col·loquessin, doncs estaria per l'entorn del carrer Brasil. Brasil que estaria, més o menys. Era en aquell entorn. El que passa és que allà sí que no ens van deixar resta, no cap edifici que es pugui explicar doncs, aquest passat. No? Ja que parlem d'això, has comentat revoltes de quintes i això, a l'Ajuntament què passava en aquests moments? Sí. Bé, doncs, una de les revoltes, sí, ara faré així 5 cèntims, si us interessa molt el tema, que sapigueu que fem una passejada sobre la revolta de Quintes, a la Rec també ens ha acompanyat més d'una. Doncs, l'any 1800, bueno, en tot aquest moment en el qual Sants encara és un poble independent, ens trobem al 1869, hi ha hagut la promesa, no? Fa un any s'ha produït la revolució de la gloriosa, no? De setembre, no? I una de les grans promeses que s'han fet és que s'aboliran les quintes, no? Recordeu que abans us deia el mal de cap màxim dels obrers i les obreres eren les quintes i els consums. Doncs es fa la promesa que s'aboliran les quintes. En aquell moment comença la primera guerra de Cuba i què fan? Doncs convoquen quintes. El 1869 l'Ajuntament de Sants decideix, per estalviar-se
Ah, bueno, les quintes també era un tema interessant perquè, bueno, més o menys ho he explicat abans, però la cosa és que tu podies lliurar-te del servei pagant. Què passa? Doncs que la quantitat que s'ha de pagar és el que un treballador mitjà de l'estat industrial hauria trigat a guanyar durant 2 anys de feina hasta el dia. És impossible. Cap treballador es podia permetre pagar i no anar a la guerra. En canvi, els fills dels amos, doncs sí que sí que ho podien fer. En aquesta situació, el 1869 es convoquen quintes, l'Ajuntament de Sants diu tindrem una revolta, perquè a més justament la promesa era que ja no es farien més quintes, i el que fa és que fa una cosa que, bueno, està ben pensada, i quin és el tema? Com que la gent no pot assumir tothom, què fem? Doncs fem recollint diners de tot el poble, posa diners, de manera que fem una exempció de Sants, o sigui, ningú de Sants anirà a la guerra. Clar, això funciona un any, el problema és que l'any següent torna a haver-hi convocatòria de quintes. I el que es dona és que quan hi ha el sorteig, aquest ajuntament que us deia, justament, es convoquen les quintes, el sorteig ha de ser obert, perquè la gent pot anar a veure o que no hi hagi trampa, no? I el que fan les dones que estan treballant a l'estat industrial és aturar la fàbrica i surten de l'estat industrial en manifestació per la carretera de Sants, s'aixeca una barricada al damunt del pont aquell que us havia indicat abans i arriben a l'Ajuntament on els regidors, tothom qui pot, s'escapa com pot, les dones entren dintre de l'Ajuntament i una de les coses que faran és cremar. També es dona que, clar, la intenció segurament era cremar els llistats de les quintes perquè no poguessin quintar els seus fills o els seus marits. També es dona que, clar, hi ha molta gent que no sap llegir, vull dir, directament què fan? Ho cremen tot, vull dir, cremen a l'arxiu de Sant Sencer, cosa que en aquell moment doncs, no els hi evita, però sí que els acaba una mica dificultant doncs, aquesta convocatòria. Clar, els historiadors ens donen mal de cap el tema, però sí, és una mica l'escenari d'aquesta revolta. Podríem parlar molt més perquè la revolta de quintes dona molt de sí. Si vols fer una mica... No sé si hi ha alguna pregunta més. Ah, mira, una. No me'n recordo bé. Se sap per què es va anomenar la plaça Espanya com a plaça Espanya? Té un motiu especial? Hi ha alguna cosa a comentar? Tens dades d'això? Potser es deia diferent o directament? Hi ha alguna cosa? Jo crec que això va molt lligat a... Bueno, és que m'ho van explicar però no me'n recordo. Sé que hi havia alguna cosa i fa 6 anys que ho sabies tu. A mi m'havien explicat una versió que teòricament la plaça Espanya seria dins la solitària de la península Ibèrica i de fet el monument que hi ha al mig de la plaça són les tres aigües que reguen la península Ibèrica. El que passa és que en determinat moment, no recordo si a la victòria de Prima Rivera o això, es va acabar determinant que seria dins d'Espanya en la península Ibèrica. Sí, no, de fet l'Oriol va bé. La urbanització de tot aquell espai ja estava previst. El tema és que quan s'hi acaba fent l'exposició doncs ja és en l'època de la dictadura de Primo de Rivera, llavors li faran com un gir espanyolista una mica tot, no? El poble espanyol, per exemple, sí que estava previst que existís, però es deia Iberona o alguna cosa així. I passarà a ser, no, poble espanyol, no? Una mica, com aquest gir, una mica general. Gràcies. Doncs, si no hi ha més preguntes, donaria per acabar de la xerrada.
abans de tancar-la del tot, recordar-vos això que us comentàvem de la ruta d'aquest diumenge, que si hi ha gent que encara no s'hi hagi inscrit o hagi tingut problemes amb l'inscripció, bàsicament qui hagi tingut problemes amb l'inscripció perquè no ha rebut resposta al correu que ha enviat. M'han comentat gent que havia enviat correu i no havia rebut resposta, nosaltres en principi hem contestat tots els correus que hem rebut amb la cosa. Si no hem rebut contestació, aviseu-nos. En principi tampoc hi ha d'haver problema, encara queda alguna plaça lliure per poder-s'hi apuntar amb la cosa. Si ara m'ho comenteu, ho apunteu i no hi hauria problema. La ruta d'aquest diumenge comença a les 11, si no recordo bé, a l'Espai del Refugi, que és un hort ocupat que hi ha allà al barri de Sant Palau. I si es quedeix en la sala, en Milan Domínia. I des d'allà farem un petit recorregut per la història de Sants, amb alguns punts neuràgics, no?, d'aquesta història que ha tingut Sants en els darrers anys. No podem remuntar ni a èpoques iberes ni a èpoques romanes, perquè hem d'anar a Montjuïc i això, però sí a les més contemporànies. I, bueno, pues, gràcies a totes per haver assistit, gràcies a l'Àlvaro per haver-nos fet aquesta situació.